En aquest programa podríem centrar-nos en qüestions com la solidaritat, la igualtat de gènere o la importància d'adquirir recursos i estratègies a través de qualsevol esport. Però crec que la gràcia del Consell no radica tant en comentar tots aquests temes, totes aquestes qüestions per separat, sinó unir-les sota una mateixa mirada. Així que avui parlarem de solidaritat a través de l'outlet de Superacció i també de valors a l'esport a través d'esdeveniments i disciplines com el cross de la challenge i la dansa. A l'entrevista d'avui entrevistem a la Izaskun Ortega, una crack del hip-hop que ha sabut compaginar l'exigència de l'alta competició amb el més important a l'hora de practicar qualsevol esport. Que t'ho passis bé, que gaudeixis de l'activitat que estàs practicant. Tot això i molt més en el programa d'aquesta setmana. Així que benvingudes i benvinguts al Bloc del Consell. Durant les lligues regulars del CEP poden sorgir situacions que suposin un dilema pel tutor o tutora de joc del CEP. Com he de reaccionar davant de determinada situació, davant d'un comportament determinat del jugador o jugadora? El CEP és molt conscient d'aquesta realitat i per aquest motiu celebra cada any la jornada de formació de tutors i tutores de joc. La d'aquest any es va celebrar al Col·legi Sant Miquel de Barcelona, on van assistir més de 400 professionals. Va ser una jornada molt important. Penseu què va servir per donar aquests recursos i aquestes estratègies que estàvem comentant, que són tan importants, però també per obrir el diàleg i la reflexió entre els tutors i tutores de joc del CEP. La comunicació educativa és fonamental per incidir en una millor relació entre esportistes i tècnics. Conscient d'això, el CEP ha tornat a celebrar la jornada de formació de tutors i tutores de joc. Ho ha fet per segon any consecutiu i amb l'objectiu d'estimular el diàleg i donar veu als més de 400 professionals que tutoritzen partits de Lliga del CEP. La jornada d'enguany es va celebrar al Col·legi Sant Miquel de Barcelona. La vicepresidenta social del Consell, Montse Verger, va introduir una jornada conduïda per Andrés Barrientos, entrenador nacional d'hoquei que treballa com a tècnic de l'Observatori i formador del Consell. Barrientos es va servir d'imatges i exemples d'actualitat per donar eines als assistents de cara a les situacions que es poden produir durant un partit de Lliga regular. Estratègies útils per actuar amb eficàcia davant d'un problema. Primer van pujar a l'escenari dos esportistes del mateix Col·legi Sant Miquel. El Jan i l'Anna van compartir la seva experiència com a jugadors vers la figura del tutor o tutora de joc. Seguidament, l'Andrés va convidar a la Laia Palau i al Marcelo Cerveto a un cara a cara per buscar diferències i punts en comú entre l'esport escolar i d'èlit. La Laia és la capitana de la selecció espanyola de bàsquet i el Marcelo, àrbitre professional d'hoquei gespa, dos experts sobre la importància del joc net a l'esport. L'última dinàmica la van protagonitzar els tutors de joc. El presentador exposava un seguit de situacions reals i un grup de tècnics de diferents edats valorava quina era la millor resposta amb l'ajuda del públic. Aquesta jornada ha permès al CEP consolidar una reunió anual imprescindible, un punt de trobada necessari entre tutors i tutores de joc i una injecció de qualitat a l'esport base que es practica a Barcelona. L'hivern està a dues passes d'aquí i segur que a molts de vosaltres us fa falta alguna peça per evitar el fred o inclús alguna peça de material esportiu que no tingueu. La Mar Bella us dona una solució de tipus solidari. Què vol dir això? Avui, demà i demà passat, és a dir, els dies 14, 15 i 16 de desembre, se celebra un outlet solidari a favor de l'associació Superacció. El podeu trobar a la sala de formació de la Mar Bella. És molt important perquè penseu que tot allò que compreu servirà per ajudar els joves de Superacció. Servirà per ajudar a infants i joves que es troben en situació de risc d'exclusió social. L'aula de Superacció és una activitat que es fa per recollir diners per a les diferents activitats i projectes que té l'entitat de Superacció. Aquesta activitat es fa des del migdia d'avui, de divendres, fins a les 8 del vespre. Demà, dissabte, de 10 del matí a les 8 de la tarda. I el diumenge ho farem de les 10 del matí fins a les 2 de la tarda. I en aquesta ocasió farem el primer aula solidari
que es farà aquí, darrere meu, en aquest espai, en la sala de formació del Centre Esportiu La Marbella. Les marques que ens acompanyen, que s'han donat roba per a aquesta activitat, són Buff, Superdrive, Columbia, Element, Vilabon, RAS, Iguala, que és l'entitat col·laboradora que no només ens ha donat roba, sinó també ens ha donat suport per organitzar aquesta activitat. Totes aquestes marques ens han donat roba de moda esportiva. Tots els diners que es recullen en aquesta activitat, en aquest aula solidari, es faran servir per les diferents activitats esportives i socials que fa l'entitat. La Challenge de Cross Escolar de Barcelona compta amb una cursa perfecta per practicar atletisme amb vistes a tota la ciutat de Barcelona. Es tracta del Cross de Sants-Montjuïc. Se celebra aquest diumenge i està orientat a participants petits, joves, de totes les categories escolars. Penseu, important, porteu imprès el vostre dorsal i els que encara no us heu inscrit, encara podeu fer-ho a través de la pàgina web del CEP. Una de les grans ballarines de hip-hop que hi ha actualment a Barcelona és la Izaskun Ortega. Quan penses en l'estil del locking, és impossible no pensar en la Izaskun. Ella és una persona amb una forta vinculació amb les danses urbanes i també amb la cultura de Nova York. Avui la Izaskun ens explica què és per ella el hip-hop i de pas ens dona alguns consells pels monitors i monitores que comencen a impartir la dansa. Para mí la danza significa mi día a día, mi motivación por conseguir objetivos, felicidad, compartir, amistad, diversión, fracasos, desmotivaciones, un poco como un yin-yang, ¿no? Hay blanco y negro, en la que pues, lo bueno que tiene es que se equilibra. Pues hay momentos en que estás muy, muy, muy arriba y a veces pues, puedes ir abajo. Pero es todo en general, porque yo creo que desde que me levanto hasta que me acuesto, el 90% de mi tiempo estoy pensando en danza. Diversión, conocimiento, formación, educación, creatividad, que bueno, hay momentos en que lo pasan mal, la vergüenza, pues trabajan eso, yo creo que sí, trabajan muchas cosas también muy importantes con la personalidad. Mira, un ejemplo, ¿vale? Tenemos alumnos con autismo, ¿no? Y el hecho de los alumnos, cómo se relacionan, ¿no? Con gente que tiene autismo, ¿no? Tanto para el profesor como para el alumno es puro aprendizaje. Entonces ya no es que viene un niño con ganas de bailar, sino también hay niños que vienen, ¿no? Con otros tipos de problemas, ¿no? Entonces yo creo que esto es lo bonito de la danza, ¿no? Con los niños, del hecho de cómo se relacionan. No es solamente vengo a pasármelo bien, sino es que siempre aprenden, ¿no? De conocer cómo actúa uno. Cada niño es un mundo. Ya no es el baile, la danza, yo creo que es la música lo que es interesante y beneficioso. Se llama paciencia. Queremos que de repente salga todo muy rápido y todo tiene un proceso. Entonces, bueno, yo creo que es también hacer que la gente venga a clase y sepa pasárselo bien, disfrutar, dejarles a los chavales que tengan tiempo en recapacitar, en entender. Paciencia, aceptación y siempre que venga intentar motivarle y darle tiempo a que entienda las cosas.
Soy Zaskun Ortega y si queréis más información sobre las danzas urbanas, si os queréis apuntar a clases de baile, si no sabéis dónde dirigiros y aquello que dices, quiero saber más, ¿dónde puedo llegar? Contactar conmigo en redes sociales, está mi Facebook, Izaskun Ortega, mi Instagram, sí, Miss Easy o Izaskun Ortega, mi email, izaskunortegac@gmail.com, y cualquier cosita os mando la información que necesitáis. Y os espero el 16 de diciembre en el Barcelona Funky Training. Es un evento gratuito para todos los jóvenes, no cuesta dinero, o sea que es gratis, y es simplemente 4 horas de música non-stop, así que te espero ahí para bailar. ¡Yes! Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Segur que molts de vosaltres recordareu la reforma que es va fer de la coberta del pavelló de la Mar Vella durant els mesos d'estiu, però no vau poder veure aquest resultat, el resultat d'aquesta reforma. Us animem a descobrir-ho com si estiguéssiu sobrevolant tota la instal·lació. No us ho perdeu! En aquesta secció us volem parlar d'un tema que us han recordat 60.000 vegades, però que mai està de més tornar a comentar. Es tracta de la higiene. Atentes i atents als tips del Consell. I el Consell de la setmana és... Sabies que en acabar de fer esport un raig d'aigua freda és convenient perquè relaxa els músculs i afavoreix la circulació? Després de fer activitat física, s'ha de rentar la pell perquè aquesta ha suat. Si la suor s'asseca i no ens rentem, podem provocar refredats i males olors. Recorda que després de la dutxa és molt important canviar-se de roba. Per evitar que se t'encomanin fongs, recorda portar xancletes de goma per dutxar-te i així evitar el contacte amb la humitat i amb l'aigua residual. Per a una bona transpiració durant la pràctica esportiva, porta roba còmoda i transpirable, així com un calçat esportiu que també deixi transpirar el teu peu. Si seguiu aquests consells d'higiene, al finalitzar la pràctica esportiva us sentireu molt millor. I molt important, mantindreu uns hàbits i comportaments saludables. Part essencial de l'objectiu de fer esport. I tornem a un espai que molts de vosaltres ja heu agafat l'hàbit de consultar cada setmana, a cada nou bloc del Consell. I això a mi és una cosa que m'agrada molt sentir, que pugueu organitzar-vos, que pugueu saber què és el que celebrem durant els pròxims dies. Preneu nota a l'agenda del Consell.
I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que visiteu l'outlet de Superacció. Encara esteu a temps per inscriure-us al segon cross de la Challenge. Visiteu-nos a les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram i, si no ho heu fet ja, la nostra app del Consell. A només un clic del telèfon mòbil. Gràcies per acompanyar-nos i a practicar esport!